El projecte el farem sobre un terreny que adquirí l'Ajuntament. El poble el coneix com el Patronat, que eren uns terrenys que pertanyien a la parròquia, els hem adquirit recentment. Serà un projecte de centre de dia al mig del poble, en el centre històric del nostre poble, per a que la gent que acudisca a aquestes 25 places, que com bé has dit, la Generalitat va a sufragar, perquè la gent estigui integrada dins del mateix poble, no tinga que desplaçar-se ni a un altre poble ni a l'extraradi del nostre poble. És a dir, nosaltres el que volem és que la gent major del nostre poble estiga atesa i estiga com a casa, i per això volíem que el lloc fora cèntric, que fora dins del cor d'Agullent. Sí, perquè justament el nostre poble, que no tenia aquest servei, la gent major que el necessitava havia d'anar-se'n a poblacions veïnes, en el que això suposava de traure la gent major del seu entorn, de la seva família i del medi en què han estat durant tots aquests anys. Entonces, nosaltres creiem important també que la gent del nostre poble es quedara en el nostre poble i que fora atesa, i el nostre poble també la gent de la comarca que ho necessita, perquè com has dit, aquestes 25 places seran per a les que sol·liciten del nostre poble i també per als de la resta de la comarca que en els seus centres no puguen estar. En la comarca de la Vall d'Albaida, el centre de dia s'ubicarà a la localitat d'Agullent. Ens hem reunit avui amb el seu alcalde, Jesús Pla, i la veritat és que també estem absolutament satisfets de veure com d'avançat tenen ja els treballs. Tenen claríssim que el centre de dia d'Agullent, que també serà d'abast comarcal per a tota la Vall d'Albaida, ha d'estar ubicat dins de la població. I per què? Perquè el que no volen és que la gent que tingui que anar al centre de dia es trobi absolutament desubicada. Aquesta inversió en el poble d'Agullent serà d'uns 600.000 euros i tenim claríssim que l'alcalde s'ho ha traslladat, i la veritat és que ens emociona pensar com han estat treballant per tal de que els seus majors no tinguin que pujar cada dia dalt d'una furgoneta que es duga a més de 20 quilòmetres de la seva població per tal de poder estar en un centre passant el seu dia. Perquè, a més, això feia sentir malament tant als nostres majors com als familiars que tenien que deixar que tingueren que anar a una altra població perquè no tenien possibilitat de ninguna població més propera. L'alcalde ens ha dit que no és sol la satisfacció d'ell, de tot l'equip de govern, de la gent de l'Ajuntament que treballa en l'Ajuntament, sinó de tota la població d'Agullent. Estan absolutament contents de que pugui ser cert que en el centre del poble, al costat de la plaça, al costat de l'Ajuntament, puguin tindre un centre de dia on els seus majors puguin passar el dia i, a més, seguir integrats dins del poble i anar a passejar, anar al mercat i a la vegada estar atesos com la nostra gent major es mereix.